L'Ajuntament de Constantí ha atorgat més de 46.000 euros en ajudes directes als comerços i autònoms del municipi afectats per la Covid-19. En total se'n beneficiaran prop de 40 establiments, la gran majoria que van presentar una sol·licitud. L'import de l'ajut pot arribar a ser de 1.500 euros. A banda, el consistori també va aprovar la suspensió de la taxa d'ocupació pública de terrasses i de les parades del mercat municipal per aquest 2020 i tot l'any 2021. En aquesta línia també s'ha incrementat en 50.000 euros la dotació de determinades subvencions, com la destinada a Càritas, a la Unió de Botiguers i les AMPA dels centres educatius. Tot plegat s'emmarca dins del paquet de mesures socials i econòmiques excepcionals i d'urgència que l'Ajuntament de Constantí va aprovar el passat mes de maig. El que volem és mostrar, no?, el nostre recolzament i la nostra solidaritat al sector de la restauració, que ara, doncs, amb aquesta nova normativa, doncs es veuen greument, no?, afectats, igual, doncs, que ho ha sigut aquests darrers mesos també el sector de la cultura i el sector també de l'oci, no?,